Doncs estava allà a l'altre cantó del riu, Sí. hi havia aquesta l'autopista i els pisos no hi eren, i aquí començava el celler. Doncs hi havia dues portes amb els carros, i sempre hi havia, al setembre hi havia molta cua de carros aquí, per abocar el raïm, i era molt gran, hi havia unes cubes i... Sortint del poble, tot això eren vinyes, i aquí hi havia dues masies, una que en deien a Can Llevens i l'altra a Can Subatella. La de Can Subatella era la més important perquè tenia molt terreny. I aquí les vinyes, tots els pagesos, com que no era propietari ningú, era propietari d'aquestes masies, anaven a descarregar les parts del vi que tocava. És molt important que recuperem aquesta història. La segona part l'escriurem junts. Ripollet va ser un paisatge de vinyes. Recuperar el seu passat és una aposta col·lectiva per la memòria i el treball col·laboratiu, per la sostenibilitat i la innovació i per la visió de gènere. Ripollet Vital és una aposta de futur que hem d'escriure plegats.